Des de luego, per a nosaltres, per l'Ajuntament, és un event molt important desenvolupar i potenciar tot l'element artístic i tots els galeristes de la ciutat i de tot el País Valencià és clau per a que puguen assolir tot el nivell de coneixement que necessiten els artistes per a poder desenvolupar les seues tasques. Jo crec que el primer element és que és una tasca que es fa tots els anys, no és un event d'això com una mascletà que desapareix una vegada, sinó que és una tasca que té una continuïtat. Per tant, tant els artistes com els galeristes saben que poden comptar en una activitat que els potencie, que doni dinamisme, que ajude a que la gent del carrer, la gent no especialitzada en temes d'art, puga conèixer mitjançant xerrades, diferents events, tota l'activitat artística i tota l'activitat galerística. Per tant, és una activitat molt important que jo vull saludar per la seva continuïtat i que vull fer tots els esforços perquè aquesta activitat continuï tots els anys. Per suposat, felicitar per la constància, per la voluntat de tots els anys fer. Nosaltres ajudem un poc mitjançant un premi que donem tots els anys i que pensem que, d'alguna manera, tot el potencial que té aquesta ciutat, aquest país, hem de desenvolupar-lo, hem de desenvolupar-lo mitjançant una activitat constant. Felicitats per aquesta activitat i bon vent per a que els propers anys puguem continuar en la mateixa.